Són cegos, no veuen res. Són cegos que... Aleshores, voleu que li contem una història d'uns llibres voladors que és molt xula perquè de què van les coses de volar? Perquè com no pot volar, s'ho té que imaginar, vale? Mireu, la història dels llibres voladors i és una història molt, molt xula que a més ha estat premiada per els Oscars. Imagineu-se com és de xula i important. Està basada en la història d'una persona que va viure l'huracán Katrina. Va haver un huracán fa molt de temps. Fa molt de temps que ho va derrumbar i ho va destruir tot a Amèrica del Nord. Mireu. Morris Lesmore era un home que li agradaven molt els llibres i, a banda de llegir-los, en escrivia. I sabeu què? Agafava les històries i en feia de noves. I també tenia un llibre que escrivia la seva vida. Un dia, de moment, estava assegut a la seva cadira, al seu balcó, i vas començar a agafar un vent, a veure com ho fa el vent. Aquell vent, bufeu, però no us desinfleu, Aquell vent, sabeu què va fer? Se ho enduia tot. Tot, els mobles, les persones, fins i tot el senyor Morris Lesmore. Y también hacía crash. Tot feia crash. Tot. Estava trencant-se tot. No, y también hacía crash. Mireu, quan aquell vent va parar, Morris ho havia perdut tot. Havia perdut a la gent que coneixia. Havia perdut també, sabeu què? La seva vida, perquè no li quedava res de res. Només tenia un bastó, el seu llibre i un barret de falla. Aleshores, quan Morris va obrir el llibre que ell escrivia, sabeu què havia passat? S'havien volat les lletres. I quan es va alçar, va veure que tot era derruït i a més hi havia un munt de lletres que no eren les del seu llibre. Tati, està ahí. Va caminar molt trist i quan va arribar a un lloc va alçar la vista i va veure una preciosa xica amb llibres voladors. Al seu muscle veieu el que hi ha? Veieu el que hi ha? Un conte que camina i a més sabeu el que parla? No parla. Però passa les seues pàgines molt a pressa i és com si parlara perquè es comunica amb la gent. El pobre Morris estava desconcertat. No sabia què fer. Estava bocabadat. Però va seguir aquell llibre. Mireu. I el llibre el va portar a una casa que tenia tot ple de llibres volant al seu voltant. A la sala de dalt hi havia un llibre gegant amb un piano i moltes estanteries de llibres que a més li van dir que el cuidara, que es cuidara. Tots els dies agafava els llibres i es cuidava. Es canviava, es donava les lletres, es donava de menjar i ells s'endinsaven els llibres per a gaudir-los. Veieu? No sol es cuidava dels llibres, sinó que la gent que també havia perdut part de la seva vida donava llibres per a que tornaren a reconstruir-la. I mireu què passa amb la gent. Què passa si amb la gent? I aquest que té un llibre, què li passa? Que té molt de color, veritat? Aleshores, tornem una altra vegada a tindre una miqueta de màgia. Veieu?
feia major, fins que va escriure l'última pàgina del seu llibre. I què volia dir això? Que havia acabat. Que havia acabat el que ell podia escriure. Subirà. Els llibres estaven tristos perquè sabien que en Morris tenia que anar-se'n tard o pront. I Morris es va posar a la porta, els llibres es van posar al voltant d'ell i li van tirar unes cintes com aquella dona que hi havia quan ell va tindre tanta desgràcia. Però què ha passat amb Morris? Que s'ha fet jove. Molt bé. Aquests llibres tenien la màgia de tornar la joventut per a que tornar a gaudir a un altre món. Però, a més, van buscar una altra cuidadora de llibres. Una xiqueta com qualsevol cosa. Us agradaria viure a la casa de Morris Osborn? Seria xulo, Seria molt xulo. Aquella xiqueta vas començar a cuidar els llibres com ho havia fet Morris i tots ja eren contents. Fins i tot el llibre de Morris Lerner, que al obrir-lo li va donar vida. I conte